Nosaltres que són fans de la passió. Seguint la política de difusió i promoció de les oliveres mil·lenàries del territori del Sénia i aprofitant la visita estos dies d'Oriol Romeu Vidal, jugador del Chelsea Football Club i cedit al València Club de Futbol, que el 2011 va ser nomenat padrí d'estes oliveres mil·lenàries, tot just ahir dimarts es va fer la visita al Museu d'Oliveres Mil·lenàries Pou del Mas de la Jana, acompanyat dels responsables de la Mancomunitat de la Taula del Sénia, així com de l'alcalde del municipi de la Jana, Joaquim Llàtzer, a més d'alcaldesses de les nostres comarques i d'altres autoritats, així com membres de la cooperativa Les Alboredes de la Jana i del propietari de la finca on està el museu. Donat que el 2011 Oriol Romeu va estar al Museu de l'Ariona Ulldecona, se va previndre este acte al Museu de les Oliveres Mil·lenàries de la Jana per reiterar novament el seu suport al conjunt d'oliveres mil·lenàries del territori i als projectes de posada en valor d'elles i als seus olis. Per tant, tot just, allí mateix es va fer l'acte de renovació de l'apadrinament de les oliveres mil·lenàries, en esta ocasió al Pou del Mas de la Jana, amb la presència de les autoritats i també components de la Mancomunitat de la Taula del Sénia en este nou acte al Museu de les Oliveres Mil·lenàries de la Jana, tota una joia a la comarca del Baix Maestrat. Això és un orgull per la Jana tindre este museu i que la moda finga molt cedigués per a aquestes tarees. I no res, aquí estem posant Oriol per a fer unes fotografies i que ell deprenga i vega el que són les oliveres mil·lenàries i que és l'oli que fem aquí i sabia la cultura per poder-ho defensar millor quan vegi d'envejador de l'oli per tot el món. Bueno, pues jo solo unes paraules. Gràcies a Oriol per poder acudir a este acte, també a les tres alcaldesses que tenim ací al nostre costat, a l'alcalde de la Jana, a Ximo, el propietari, i a David de la cooperativa Alboredes. Bueno, jo, a part de donar-vos les gràcies per l'assistència, comentar que bueno, Oriol Romeu va ser el primer padrí que van tindre de les oliveres mil·lenàries del territori Sénia. Això ja fa uns anys, vam estar fent l'acte a Ulldecona, al Museu de l'Arion, i pensem que ara, en aquests moments, és important renovar aquest compromís d'Oriol en el territori del Sénia, en les oliveres mil·lenàries, perquè bueno, pues, sempre, des de la taula del Sénia, hem estat buscant gent que faigui d'ambaixador, de promocionar les oliveres del territori al llarg de tota Espanya i tot el món. Com ja sabeu, bueno, pues, tenim també altres ambaixadors, com és Juan Echanove, Maria Galiana, la Pepa Fernández, Federico Mayor Zaragoza, però Oriol és el padrí del territori, o sigui que és algo més especial, una persona del territori que aposta per este patrimoni i per la promoció d'aquestes oliveres. Gràcies, Oriol, per el teu compromís en les oliveres mil·lenàries del territori Sénia, i bueno, pues, jo te passaria la paraula per si mos vols dir alguna cosa. Estic molt content, la veritat és que formar part de, com tu has dit, de ser el primer padrí i tornar a pues, vindre aquí i saber que compteu amb mi i que cada vegada que voleu fer alguna cosa pues, m'ho comenteu. Per mi és un plaer, és un luxe. Ho faig encantadíssim. Crec que és una de les coses que tots els que som d'aquí pues, estem orgullosos i a part que surt un producte boníssim, que l'oli de veritat se disfruta i està espectacular. I que per mi encantat, que tot el temps que faci falta, que pel que necessiteu sempre estaré aquí ajudant-vos i que ojalà pues, siguis que estem fent més coses i estiguéssim units i que entre tots pues, aconseguim en un futur pues, un millor producte i que les oliveres mil·lenàries i l'oli mil·lenari arribi encara més a lluny.